24 minuts a les 10 del matí. En marxa el procés per escollir a qui rellevarà Pere Porti com a síndic municipal. El termini, com dèiem, va finalitzar el 15 de març. S'hi han presentat dues persones, Natàlia Costa i Òscar Fruitós, a qui avui a la ciutat entrevistem perquè ens expliquin la seva candidatura. Ja tenim aquí a l'estudi Òscar Fruitós. Molt bon dia, senyor Fruitós. Hola, què tal? Molt bon dia. Primer de tot, vostè és tertulià aquí a la ràdio, molta gent ja el coneix, però per aquelles persones que no el coneguin, com el podem presentar? Qui és Òscar Fruitós? Ciutadà de Calella. Sí, des de fa 25 anys i exerceixo professionalment com a investigador en un institut públic de recerca i en la universitat com a professor associat en la UPC. I, bueno, pare de família, de dos fills de la vida, perquè van ser en acollida i després un d'ells ja acollit i l'altre ja adoptat i l'altre major d'edat i molt conegut com el pare del Miguel, perquè tot el món, la majoria de la gent me coneix com el pare del Miguel. I justament sensible a les necessitats de persones amb necessitats especials, sigui permanents o sigui temporals, perquè tots en la nostra vida, en algun període, tots patirem algun tipus d'incapacitat, sigui per accidents esportius o el que sigui, o per la bellesa, sí, també, perquè tots, si Déu vol, arribarem a una edat, de la tercera edat, i necessitarem d'algun tipus d'adaptació, d'algun tipus d'ajuda, i és important que la nostra ciutat sigui accessible per a tothom. Uh-huh. Sí? Qualsevol sigui la seva condició, el que sigui, en qualsevol aspecte. I en això, bueno, mira, jo crec que justament en la proposta de treball, perquè no és una això no és, no l'hem d'interpretar, la presència de Natàlia i meva aquí, no és una campanya preelectoral. No, simplement són dos ciutadans, jo estic segur que qualsevol dels dos, bueno, fonamentalment Natàlia, ho farà bé. Ho farà bé, o sigui, perquè la intenció manifesta, però les dues aspirantes són legítimes i, a més, oportunes. Perquè estem vivint... Tu, per exemple, des d'aquesta casa se va fer molt hincapié en que estava garantida la continuïtat. Però jo afegiria una cosa. L'enfortiment, la consolidació de la institució, la feina que han fet anteriorment des de la Sindicatura de Greuges de Catalunya primer i després els dos síndics, la síndica i el síndic anteriors, va ser fonamental. Fonamental perquè la imatge legalment prevista no desaparegués en la pràctica. No? Per tant, consolidar-la. Més sí, jo crec que és una etapa de consolidació. Sí, i això podríem entrar en detall, però tampoc vull abusar. Per què ha decidit presentar-se al càrrec? Comentava ara, per exemple, fer de Calella una ciutat accessible, però quins són els altres motius pels quals l'han portat a presentar candidatura? Jo soc d'origen sud-americà i en concret argentí, i hi ha una dita que diu: tu no li preguntis a un argentí com està perquè te contarà la vida. I és així, no? Són múltiples les raons, però fonamentalment l'he dit, a contribuir molt humildament al benestar de les persones, centrat en les persones, partint per lo que diu el reglament del síndic de Calella, que és la defensa dels drets fonamentals. I jo crec que de tothom, qualsevol persona que decideixi habitar en aquest territori, en la nostra ciutat. I ho he manifestat, qualsevol sigui la seva situació administrativa. Per exemple, ara tenim refugiats en etapa 0, la majoria d'ells, però quan passin a etapa 1 ja se les empadronarà. I algun d'ells desitjaran empadronar-se aquí a Calella. I quizás assolirem per una via no clàssica, no desitjable, que podrem assolir finalment els 20.000 habitants. Sí? I amb això reclamar a l'administració central uns recursos addicionals que són de l'ordre dels 600.000 euros per a benestar de tothom. Bueno, és una situació no desitjable. Ojalà, o tant de bo, que puguin retornar al seu país el abans possible. Però, mentrestant, són habitants de Calella. Per tant, donar-los una solució. I qualsevol necessitat
fonamentalment, segurament ens tocarà a Natàlia o a mi integrar-nos al Consell de Solidaritat. Com serà, bueno, demanarem la possibilitat. Estic segur que Natàlia, per la seva sensibilitat que té per els éssers vius, qualsevol sigui l'origen, no? En aquest cas, gatunos, però estic segur que Natàlia ho farà bé i m'ofereixo públicament, públicament, a col·laborar amb ella si resultés electa, finalment, perquè una imatge que s'ha de crear, en la meva opinió, és els adjunts al síndic. Igual que en altres zones. El síndic de Catalunya, jo més he tingut contacte amb la Junta d'Infància per el tema de Gaia, no? De menors acollits o protegits. I entonces és un model que jo crec que sensibilitzo i una crida a l'administració perquè se pugui crear la imatge dels adjunts, entre ells el d'Infància i Família, el d'Infància, Joventut i Família, el de Medi Natural i el de Resiliència Climatològica. Però continuant sent una figura sense remunerar i que tingui també... De moment sí. Ara, jo igual que els meus predecessors, jo reivindicaria no un salari per al síndic, sinó un pressupost per a la sindicatura. Sí, que se contemple una partida pressupostària per a poder cobrir gastos corrents, gastos habituals, però insisteixo, no és sinònim d'un salari per al síndic, sinó un pressupost per a la sindicatura, no? Per a una àrea concreta de servei a la ciutadania, que actua de mitjancer o de mediadora entre l'administració i les empreses que presten serveis. Això també, no solament l'administració, sinó totes les empreses público-privades que presten serveis. Inclús ja tinc una primera reclamació, abans l'arribarà a Natàlia o a mi, una primera reclamació d'un ciutadà en relació a una empresa público de gestió de serveis públics, no? I bueno, mira, ja... Per tant, la gent ja l'atura pel carrer i li fa reclamació. Bueno, alguna persona, ja me'n coneixen, lo paren al meu fill primer i després al pare, no? Però bueno, anem parlant de huellos perdidos i també d'aquest tema. Per tant, podríem dir que vostè es presenta perquè té una especial sensibilitat cap al respecte i al compliment dels drets fonamentals? Jo diria que sí, perquè és una constant en tota la meva vida, En tota la meva vida, ja en la universitat ja vaig participar en la delegació estudiantil per sectors progressistes, llamémosle, no? I ja vaig començar a treballar des de la universitat, no? I ja en la... Bueno, és que és llarga la història, insisteixo, Si continues preguntant, no passaré el matí. Com planteja la seva candidatura? Ha explicat, per exemple, un anunci, no?, de que considera que la sindicatura hauria de tenir un pressupost per despesa corrent. Jo considero que és de sentit comú, però dintre del context econòmic en el que estem en aquest moment en Calella i en tot el país, llençar, no sé, violes al cel, diríem, no sé com és la dita aquí en català, però és de justícia. Jo sé que els recursos són molt limitats a nivell de sindicatura actualment, perquè hi ha un personal de l'administració a temps parcial, i no sé en què m'he trobat, però per exemple hem de fer un recull de totes les decisions de los síndics anteriors, sí, i digitalitzar-la perquè estigui l'accés de tot en paper i digitalitzar-la. Per tant, la memòria que han fet els síndics quan han deixat càrrec? No, però una miqueta més allà, veure en cada cas quina és la normativa que va permetre resoldre o no, sí, en cada cas, sí, això és de facto, i tot el recull de normatives vigents en Calella. Sí, totes, com un vademecum per a poder i antecedents. I a més, potenciar una aplicació que tenim en el low cost. Seria una digitalització low cost que és Calella Punt. Per exemple, és una aplicació que va ser promocionada per l'Ajuntament, però que no té, on els ciutadans poden canalitzar inquietuds, poden canalitzar queixes o suggerències. Bueno, que existeixi un apartat que inclogui com una persona que també s'informi al síndic, sí, o a la síndica, i d'aquesta manera nos arribi la referència de la reclamació, el número de registre, si s'ha presentat una reclamació via instància, la data, i de ser necessari, bueno, ja s'hi viuraran les dades personals. Entonces, d'alguna manera enllaçarem la gestió de l'administració amb la gestió de la sindicatura, cosa que si el ciutadà considera necessari vindre, simplement citant el número de registre ja tindrem una base de dades
creuada, no? I d'aquesta manera agilitzaríem la gestió, no? És una cosa tan senzilla com posar un ampersand, no és cierto, i incloure el número d'instància i data de presentació. I amb això ja és suficient. Perquè a través doncs, de mitjans telemàtics vostè pugui identificar o en el cas de... O sigui, és però Natàlia, sempre respectant, cas. Que va ser una de les qüestions que va ser motiu de polèmica en l'anterior, la llei de protecció de dades. Sí? Això és fonamental i en això me demanaré assessorament al Departament Jurídic de l'Ajuntament o al qui em convengui per a no saltar-nos en cap moment cap normativa d'aplicació general que sigui relativa a la protecció de dades dels ciutadans i dels funcionaris, perquè va ser un motiu de, bueno, de diferències de criteris, no? Entre l'anterior síndic i un regidor, no? També de... Moltes idees, que té en ment, senyor Sí, Proditors. Però mira, partint de necessitats reals, no? Jo sempre porto alguna coseta, no? L'he demanat, que hem prestat al meu fill un tren, no? Això és un AVE. Mira, sí, que lo van comentar ahir, no? És un AVE de la sèrie 102, sí? O 112. Són d'ultimíssima generació, no faré propaganda de l'empresa, no és cierto? Però això és tecnologia del segle XXI. I los anteriors AVEs, los sèrie 100 de Alstom Siemens, són tecnologia dels anys 80. I per això que ahir jo me va traicionar los nervis i vaig sacar els números a la meva manera, no? Perquè vaig dir que havien transcorregut 40 anys des de l'any 92. No, són 30 anys, eh? O 30, bueno, ahir me va fallar. I després que la reducció de pes eren 180 tones quan en realitat són 130. Bueno, coses del directe. Però el tema és que la tecnologia és part de les nostres vides. Sí, inclús a nivell de mobilitat, a nivell de serveis públics. Per exemple, una consulta que me va fer un ciutadà està relacionada amb un servei públic que està tarificat contra comptadores. Ocorre que un servei públic, per exemple, està digitalitzat. L'energia elèctrica està digitalitzada. Però els altres serveis públics, essencials, gas bàsics. I aigua, no estan digitalitzats. I depenen d'una persona que físicament vagi a prendre la lectura. Això és tecnologia del segle XIX. Per poc, no? Entonces, és una reclamació associada amb això. Entonces, què he de fer? Però aquí el síndic municipal, un síndic municipal, quines competències... Molt limitades, però molt potents també a la vegada. Perquè recordeu que la sindicatura no té capacitat executiva, sí? Això a tots els nivells, en tots, Catalunya i demés. Però jo sóc conscient, justament seguint la gestió de la senyora Maja, ja en l'època de Maragall, en l'Ajuntament de sí, no sé si, bueno, no importa, però la senyora Maja va ser una síndica, no vull faltar a la veritat si ella estava encara el senyor Maragall. Ja la seguia, perquè ella va ser una denúncia pública respecte de la retirada de la custòdia de menors per raons de pobresa. Estic parlant fa molts anys, que la de Galla intervenia per raons, i la senyora Maja va ser aquesta denúncia i va tenir un ressò públic, i de Galla estic segur que va prendre nota. Després jo vaig seguir la trajectòria de l'adjunta d'infància durant la gestió del senyor Ribó, no? I jo era conscient de com arribaven aquestes notícies a de Galla, i en concret a l'ICA, l'Institut Català d'Acolliment i Adopcions, i com tenien ressò. Sí, a vegades no sé, amb la mateixa sort, perquè jo seguia els informes cada... Jo sé que a la llarga són efectives les gestions dels síndics i les síndiques... Perquè tu una mica com a denúncia, portaveu de les denúncies, de les queixes, de les reclamacions... Jo diria com un element de propagació de l'opinió ciutadana o de les inquietuds ciutadanes. Sí, és un element més. Encara que no tingui, insisteixo, capacitat executiva, sempre dependrà de les decisions polítiques i tècniques de l'Ajuntament i de les empreses públiques o privades que presten serveis a l'Ajuntament. Sí, hi ha diverses que s'han fet famoses per diferents tipus de... Doncs, senyor Fruitós, el temps és molt limitat, ens quedaríem parlant tota l'hora, però se'ns acaba el temps. També tenim més entrevistes pendents, hem d'entrevistar també segurament... a la senyora Costa. Perfecte, i Natàlia, estic segur que de ser electa ho farà molt bé i comptarà amb el meu suport, i com ho sigui, i la medida que lo desitgi. Doncs li agraïm la seva visita avui a la ciutat. Moltíssimes gràcies.